Hola, bon dia a tots i totes, bon profit perquè veig ja que molts de vosaltres esteu ja menjant. Jo em dic Esther, de Revolta Global Esquerra Anticapitalista, i que també he treballat diversos temes de sobirania alimentària. I bé, dic que avui som aquí en un acte polític per defensar aquest dret dels pobles a la sobirania alimentària, que bàsicament vol dir reapropiar-nos del dret a decidir sobre allò que mengem, i que de fet ja n'hi ha prou d'aquestes polítiques i que d'unes poques multinacionals determinin allò que consumim, perquè tots i totes mengem cada dia, però poques vegades ens preguntem qui decideix allò que mengem. I avui en dia ens trobem que la cadena agrícola i alimentària, del camp al plat, a la taula, està controlada per unes poques multinacionals. Des de les llavors, 4 empreses privatitzen i posen patents a les llavors que ja no són un dret. Tenim a Cargill, a Monsanto, Syngenta. També pel que fa a la transformació ens trobem que Nestlé, Danone acaben monopolitzant i decidint allò que mengem. I pel que fa a la distribució, els supermercats són aquests els que decideixen en aquestes polítiques i aquestes agressions que acaben en el nostre dret a decidir allò que mengem. I són polítiques que fan que avui en dia, malgrat que es produeixen més aliments que mai en la història, una de cada 6 persones al món passa gana. I a més, també una de cada 6 persones al món té sobrepès. I per tant, la gent que pateix la fam i la desnutrició i la mala alimentació són precisament els pobres entre els pobres. La gent que té menys recursos tant en els països del sud com en els països del nord. Però bé, de fet, poca cosa us haig d'explicar aquí al Maresme, aquí a Mataró, quan les polítiques han fet que avui en dia molta terra fèrtil que hi havia a la comarca hagi estat privatitzada o que els pagesos joves qui volen tenir accés no puguin accedir a treballar al camp. I ens trobem, doncs, que avui en dia la població pagesa és tan sols un 2% de la població activa. Els pagesos i les pageses es pot dir que són una espècie en extinció. La gent ha de deixar el camp perquè s'empobreix, perquè no es pot guanyar la vida. Però en canvi tots i totes mengem cada dia, com ho estem fent avui aquí, però si els pagesos no treballen la terra, si els pagesos no poden produir aliments, qui ens posa el menjar a la taula? Doncs són aquestes poques multinacionals que abans us comentava que acaben decidint què mengem, com s'elabora allò que mengem i com es produeix. Per tant, és molt important que des de l'esquerra anticapitalista, des de les organitzacions de l'esquerra anticapitalista, incorporem la demanda de la sobirania alimentària a les nostres propostes. Com a Revolta Global Esquerra Anticapitalista, així ho hem fet, i també és molt important que la candidatura de la CUP aquí a Mataró hagi incorporat també aquesta demanda i vingui treballant activament a favor de la sobirania alimentària dels pobles. Que vol dir bàsicament que la terra, l'aigua, les llavors estiguin en mans de la gent que treballa a la terra i que no s'especuli amb aquesta com s'està fent avui en dia. Implica també que com a consumidors puguem escollir menjar aliments lliures de transgènics, perquè avui Catalunya té el trist honor de ser el país on més es cultiva transgènics de tota Europa. I per tant, fins i tot de varietats que estan prohibides en d'altres països. Volem decidir allò que mengem i també volem defensar un món rural viu, una solidaritat entre el camp i la ciutat. Sense un camp i un món rural viu, la nostra alimentació mai estarà garantida. I també cal apostar per mecanismes de distribució i consum local, com fan cada cop més grups i cooperatives de consum agroecològic a les nostres terres. El que ens cal és més pagesia local i menys supermercats i menys Corte Inglés. I per tant, si volem avançar cap a la sobirania alimentària dels pobles, si volem recuperar aquest control en la nostra alimentació, ser sobirans en relació a allò que mengem, el que cal, ens cal és acció política col·lectiva, ens cal organitzar-nos, ens cal sortir al carrer i ens cal reivindicar els nostres drets. Perquè si no ho fem nosaltres, ningú ho farà per nosaltres, ningú defensarà aquestes demandes polítiques bàsiques i ens cal, per tant, trencar amb les polítiques capitalistes, amb les polítiques de les institucions internacionals, però també de tots aquells governs, tant a escala global com a escala local, que són còmplices de fer que aquesta sobirania alimentària cada cop sigui menys nostra i la nostra obligació, per tant, és mobilitzar-nos i reivindicar-la. Moltes gràcies. Ja el veig, ja el veig.